estem veient que al costat de l'estratègia de sempre s'hi col·loca un nou, una nova manera d'actuar que pot ser complementària en determinats moments. Això és el que jo he entès avui. No crec que ara l'estratègia passi per això, sistemàticament. Sí que crec que hi ha una part important de l'independentisme que es fa la reflexió de dir 7 anys de mobilitzacions pacífiques sense allò, com es diu sempre, no? Sense un paper terra. Per cert, avui quan han desallotjat l'estació de l'AVE de Girona, ho han deixat tot perfectament endreçat i tots els papers a les papereres. Val? Però 7 anys de mobilitzacions pacífiques no ha servit perquè l'estat espanyol no empresoni el nostre govern, perquè el nostre president no hagi d'estar a Bèlgica a l'exili amb mig govern, no ha servit perquè aconseguim un referèndum legal i pactat, etc. I per tant, potser cal donar a entendre que no és el mateix controlar la Generalitat, que a l'Estat li ha estat relativament fàcil, que controlar Catalunya. Són dues coses diferents. Val? I avui crec que simplement l'independentisme llança un avís. És a dir, podeu controlar la Generalitat. Després del 21 de desembre ja no la controlareu. Val? Però us ha resultat fàcil controlar el govern. Ara, controlar el territori no ho podeu fer. No ho vau poder fer l'1 d'octubre, que només vau poder, amb 10.000 policies, tancar el 10% dels col·legis electorals. No ho heu pogut fer avui, que no heu pogut impedir el mapa que Albert Rivera ha fet propaganda avui, de l'èxit dels comitès de defensa de la República, ensenyant el mapa de les carreteres tallades. I, per tant, i cada vegada que nosaltres vulguem, crec que aquest és l'avís que fan els comitès de defensa de la República, cada vegada que nosaltres vulguem no hi haurà normalitat a Catalunya i tenim la capacitat que no hi sigui.